Ei! Senyores i senyors, molt bona nit, estem així a casa. On hem d'estar? A casa, ja estem a casa, me cague l'hòstia puta. Bé, estem a casa i continuem amb el nostre teletreball, fent cosetes per a distraure's, per a divertir el personal. Però avui volem fer una cosa especial, vos explique. L'altre dia vam recordar uns personatges clàssics de la companyia Pot de Plom i vam començar per el personatge de Jordiet Llopis, un xique d'Alcoi, que era així, com ell. Bueno, Jordiet Llopis era el protagonista dels primers monòlegs de Pot de Plom, val? I molta gent en les xarxes socials se'n recorda, «Che, Jordiet, que guai, tal», no? Així que avui ens hem enjogassat, això que dius, pues ens hem enjogassat, en castellano seria nos hemos enjugascado, pues nos hemos enjugascado, i anem a fer-vos un trosset, si se'n recordem, del principi de Pànic al Centenari, que era el primer monòleg de Jordiet. Pànic al Centenari es deia així perquè tot passava en un lloc que hi ha en Alcoi que es diu la plaça del Centenari. I allí se mos va ocórrer una versió alcoiana de El Coloso en llamas. Bueno, pues explique. El del Centenari és autèntic, Allí vivia ma mare, era una plaça, no era realment una plaça oberta, era una plaça, era un bloc de viviendes, així rectangular, enmig hi havia com un espai, com una espècie de plaça, per això es deia la plaça del Centenari, i allí teníem la sabateria, allí vivia ma mare, és autèntic, i hi havia molts personatges, estava ple de gent. Antigament, en la plaça del Centenari, hi havia de tot, hi havia drogueries, hi havia un supermercat, hi havia, jo què sé, hi havia diversos bars, el bar Dandy, hi havia, jo què sé, hi havia tiendas de aves y huevos. Hi havia una que es deia, em feia molta risa, es deia Aves y Huevos Ferma. Ferma, què diu Ferma? Aves y Huevos Ferma, de Fernando y María, Després, al costat hi havia una tenda de frutos secos, que es deia Frutos Secos en Rian, d'Enrique i Antònia. Pues veu que era la dinàmica en aquests anys, no? Allí jo tinc molts records i allí hi havia de tot, vale? Allí, és molt important, la plaça del Centenari, per a la història és molt important, i és que tu no podies entrar en vehicles, val? S'accedia per mig d'uns passadissos i arribaves a la plaça, unes escaletes, però tu no podies entrar cotxes ni vehicles, val? I ja està, senyores i senyors, en aquest ambient del Centenari, fa molts anys va començar la història. Començaria així. Senyores i senyors, tot va passar en la plaça del Centenari d'Alcoi. Era una nit d'estiu qualsevol. Eren les 10:30 a les 11 menys quart aproximadament de la nit. I feia molta calor. Era una nit, això que dius, era una nit, això que dius, hòstia, quina masca! Això que dius, hòstia, era una nit d'eixes apegaloses d'estiu, això que la gent anava pel carrer, hòstia puta, quina calor! La gent allí en la fruiteria, posa'm unes carxofes, ai, estic xorrant, tinc la figa xorrant, mira, Bé, feia molta calor, val? I allí estaven els personatges principals, en la plaça del Centenari, les personatges principals de la plaça. Per exemple, hi havia dos abuelos, que m'agraden molt, que eren els cronistes oficials de la plaça del Centenari. Són personatges reals, Es deien Carlitos i Javierín. Estaven allí en un raconet, sempre estan observant-ho tot. Són com los abuelos de los teleñecos. Estaven així, mireu-los. Che, este es Carlitos. Che, Javierín, che, jo no recorde una ola de calor d'estes magnituds des de l'any 25, jo què sé, l'hòstia. L'altre dia, digues que sí, fa molta calor. Bé, això eren els abuelos. Ahí al costat dels abuelos estava el bar Dandy, Dandy en Y al final, el bar Dandy, que encara existís. El bar Dandy sempre n'hi havia uns quants allí a la terrasseta fora, a la fresqueta. Bueno, la fresqueta és un dir, Estaven allí, és del bar Dandy, mira-lo, estaven allí. Què, Tomàs és el cambrer, Tomàs, fes el favor, posa'm una altra cervesa fresqueta, me cagui en l'hòstia puta, quina calor que fa. Una altra cerveseta i unes albòndigues de la Droc, I una ensaladilla americana. Molt bé, gràcies, Tomàs. Tota aquesta gent estava per allí, les abueletes, els xiquillos... És que en aquella època hi havia molta gent a la plaça, ¿vale? Ara ja està de capa caiguda, però hi havia molta gent. Total, que estaven els xiquillos en les bicicletes, emprenyant en les bicicletes i en els monopatins. Bueno, allí estava el guarda. També és de veres que hi havia un guarda. Jo me'n recordo del guarda. El guarda era un home així gros, Era
era, no sé, era andaluz, no sé d'on era. Chiquillo, no jugué con la bicicleta. Estaba siempre, no jugué con la bicicleta, que lo tengo dicho, cojones, que no se ponen esta bicicleta a la plaza Centenarios. Hostias, cago en Dios. Chiquillos, Chiquillos de quan li feia... Bé, tota aquesta gent estava allí, feia molta calor, tu entraves a l'ascensor de casa i tota la gent, hòstia, quina calor. Són aquests dies que vas a l'ascensor, apretes, se t'obri la porta i tens una bafà, una olor a sobaco, que si ho embotellaren es diria de sobac. Pum. I la gent, entres allí, una olor a sobaco, vostè a quin piso va? Jo vaig al quart, me cagui l'hòstia. Total, que ahir, senyors, comença la història. En el tercer pis del número 47 de la plaça del Centenari, el 47A. És la casa de la família Llopis. La família Llopis és el pare, la mare i Jordiet. I, senyors, ara sí, 2 minutets de Pànic al Centenari, l'aventura de Jordiet. Ara bé. El pare estava afeitant-se. El pare estava a punt d'eixir. Estaven el pare i la mare a punt d'eixir de casa. Me cago en Déu com cau. El pare, tot serio, va dir... Carinyo, com va això? La mare. Bé, vaig en seguida. Estic posant-me pendientes. Es parla ja el chiquillo. El pare. Moment. Jordiet! Ai, amb l'hòstia. Jordiet, vine així! Jordiet, que el quidra ton pare, vine així! Jordiet. Soy Jordiet. Digue, papa, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Por qué chilles tan, papa? El pare. Mira, Jordiet, Mira, sí, escolta, mira, el papa i la mama se'n tenien que anar a fer un sopar, hem quedat amb uns amics, Jordiet, estàs escoltant-me? Jordiet. Sí, estic escoltant-te, digue, passa, què passa, papa? Digue, parla, papa, parla. El pare. A veure, porta't bé, Jordiet, vinga, va. Tu, nosaltres anirem, tornarem prontet. Tu, si vols, veus un ratet a la tele, veus, i després prontet a dormir, vale? Jordiet, estàs escoltant-me? Jo sí, estic escoltant-te, digue, parla, papa, parla. Jo, el que tu dius, un ratet a la tele i després a dormir. Sí, papa, no, papa, sí, papa, no, papa, sí, papa, no, papa. Papa, no, papa, sí, papa, no, papa, sí, papa, no, papa, no, papa. Jordiet, el pare. Jordiet, porta't bé. Li va pegar un calbot, Jordiet. I Jordiet, papa, ai, em pegues al cap que em fa bobo. Al final, el pare li va dir a la dona, Jordiet, porta't bé. Sí, papa. Vine, va, carinyo, va, anem. Va, que se mos fa tard, va, anem, carinyo, va, anem, va, carinyo, va, anem, va, anem, hòstia, anem, que se mos fa tard, me cagui en Déu. La mare, ai, senyor, ja està, anem, Jordiet, porta't bé, un besito, un besito, mama, porta bé, jo què diu el papa, una la tele a dormir, sí, mama, no me porta bé, que em fa bobo. Total, que el pare i la mare s'agarren del bracet, vinga, va, carinyo, Jordiet, porta't bé, se'n van de casa. Però, abans d'eixir de casa, li va dir el pare, Jordiet, tornarem prontet. Vaig a tancar la porta en clau per si a cas, Per si a cas tancaré la porta en clau. Vale, Jordiet? Sí, papa. Tu pots tancar la porta en clau i pots fer el que vulguis, que per això és el papa. El pare... La porta bé. I se'n van. Jordiet. Adéu, papa, adéu, mama. Adéu. Que s'ho passeu bé.
Pues mira, m'ha quedat soles en casa. Estic així en casa. Com si n'hi haguera coronavirus. Estic soles en casa. Estic soles en casa. Estic soles en casa. Que guai! Però esta història, senyores i senyors, continuarà. Jo què sé, estàvem intentant recordar esta història i si vos agrada ja farem més trossets de Pànico de Jordi a contraataca. Moltes gràcies, vinga, adeu, ànimo!